Avís de contingut. El nostre llenguatge en aquest programa és col·loquial i sense embuts. Utilitzarem barbarismes i no ens esforçarem a utilitzar el femení plural si no ens surt. Benvinguts i benvingudes a Joves Precàries. ¿Le fotem canya? Dale! Bona nit, som la Paula Bossé i la Cora Lavedra i això és... Joves Precàries. Benvinguts i benvingudes. Tornem en dies internacionals, no, Cora? Tornem amb dies internacionals i feliç Dia Internacional del Migrant. I avui sentirem la música. Iuhu! Espero que estigueu ballant des de casa. Ara. Ole! Feliç Dia Internacional del Migrant. Vale. Avui tenim molta infraestructura tècnica. Necessitem saber què tal se'ns escolta i si sentiu bucles. Sí, exacte, és molt important perquè en principi, hem fet shows, ¿vale? Així que, sisplau, si podeu apuntar pel xat què tal i nosaltres Sí, mentrestant anem tirant. Anem tirant. I avui tornem amb els Dies Internacionals de Lluita. L'Assemblea General de l'ONU el va declarar Dia Internacional l'any 2000, davant de l'augment de fluxos migratoris, i l'objectiu és impulsar l'intercanvi d'experiències i oportunitats entre països i regions. La veritat que s'assembla bastant al de l'últim programa. El de la paraula, sí. Sí. Al final el discurs és una mica el mateix, no? Però és que suposo que ja no saben què inventar-se per tenir tants dies internacionals, encara que aquests de lluita ens agraden. Sí, no és el Dia Internacional del Gat o el no dia de la pintura, perquè no té dia. No té dia la pintura? No. Fantàstic. Hi ha un grup d'afectats del Dia de la Pintura. Hi ha un grup d'afectats del Dia de la Pintura. Sí, Ostres! No pot ser que totes les disciplines artístiques tinguin Dia Internacional i nosaltres no. Clar, i el gat en té. Sí, Segur que en té. Però bueno, jo al final també crec que no cal reivindicar res pels gatets, vull dir, són boníssims, però més enllà d'això... Segur que més d'un del que ens escolta ja ha batat a Joves Precàries. Perquè... Sí, per dir que els gats no tenen res a de reivindicar. Fans dels gats n'hi ha un muntó. Sí, jo, però a veure, fins a un cert punt. Però, en canvi, el dia d'avui busca visibilitzar els reptes, les dificultats i les adversitats de la gent que ha de migrar. I també és per fer una crida a les nacions del món per tal que les migracions siguin segures, regulars i dignes. Doncs la veritat que és molt necessari. Totes sabem qui són els migrants i les migrants, no? Però cada any segueixen arribant pateres amb un munt de persones que fugen del lloc on han crescut per buscar una vida millor. Sí, totalment. Ningú ens està parlant pel xat per si se'ns escolta bé o no. Porfa, responeu-nos alguna cosa perquè estem una mica preocupadetes, ¿vale? Encara s'estan registrant, en plan, lo típic que, per poder fer servir el xat has de registrar... O no tenim ningú que ens miri, Paula, també podria ser. És veritat. Va, continuem. En fi, el lema d'aquest any, del Dia del Migrant, és pel bé de tots, gestió humana i ordenada de la migració. Que la veritat és que també podria semblar una mica el discurs fatxa de jo no sóc racista, jo sóc ordenat. Hòstia, Déu-n'hi-do, sí. És que... A veure, és veritat que s'aconsegueixen... M'he perdut, oi? Això sí. Vale. Ni de dretes ni d'esquerres, això, exacte. Jo sóc pràctic, però suposo que va més enllà d'aquest tema, no? Perquè, en plan, el que acabes d'explicar no sembla que hagin de tenir aquest discurs els de la ONU. No, per descomptat. El fet és tant que la majoria de migracions passen per rutes molt perilloses i aquest lema va destinat a que es creïn mesures per tal que això no passi. Per tant, és voler tenir un control per poder acollir sense que els migrants hagin de posar en perill la seva vida. Doncs això està molt bé, a veure si és veritat que s'aconsegueixen fer polítiques en aquest tema, perquè ara sí, passem a les anècdotes precàries, perquè avui portem un programa un pèl diferent. Sí, intens.
I avui les anècdotes precàries són sobre els somnis. Què t'ha passat a tu, Paula, en somnis? Vale, sí que estem... Vale, pues, sou molt bordes, no? Però pat dient-nos si se'n sents malament o no pel xat, vale? Que ho sapigueu tots i totes. No podem estar gaire orgullosos avui de la nostra audiència. Vale, avui, què m'ha passat a mi? Vale, doncs una anècdota precària meva sobre els somnis és que a mi, bueno, com jo tinc poques hores de son al dia, i a mi m'ha passat el fet de, hòstia, un dia que somio i, doncs, allargar-me tot un matí somiant, el dia que podia somiar. Mola. O sigui, com em refereixo a que he deixat de fer coses Per seguir somiant. per seguir somiant. Però sent-ne plenament conscient, llavors. O sigui, clar, saps quan estàs descansant i et despertes, no? Que acabes de tenir un somni i llavors dius, o sigui, no, vull seguir amb el somni, vull seguir amb el somni. Sí. Doncs amb això. I que m'ha passat bastants cops i és una forma recurrent de procrastinar. I em sembla bastant precari en si mateix. Sí, la veritat és que sí. Jo no anava a explicar un, però crec que és bastant divertit un que em va passar l'altre dia. Que van venir unes companyes de la feina a casa, tal, bueno, ens vam allargar, es van quedar per casa, però jo me'n vaig anar a dormir. I jo el dia següent tenia un dinar familiar amb ma mare, bueno, un dinar amb ma mare, i vaig... És familiar, la teva Bueno, mare? sí, és familiar, vale, doncs, però, vull dir, entra en el context de dinar familiar. I llavors, total, que em van venir a despertar a 1:15 de Cora, tu no tenies el dinar amb ma mare, però es veu que no em van despertar així, això és el que recordo. Vale. Es veu que em van despertar obrint-me la porta i dient-me però vostè és soci? Em vaig fotre un bot del llit, que no me'n recordo, però es vaig estar a punt de matar. Tenia context en on treballo. Vale. Però es veu que vaig fer una cara de terror i angoixa important. No, me la puc imaginar. important. Quan et desperten, quan estàs en un segon profund i de cop i sí. volta dius, però qui ets? Qui sóc? On estic? On estic? No, aquesta sensació, sí, total. I merda, m'he dormit, també. Sí, això també, bueno, clar, és que a més amb nosaltres és algo que és recurrent. Passa. Sí. Vale, doncs, acabades les anècdotes precàries, passem a la nostra secció, avui una mica diferent. Quotidianitats. Avís de contingut. Aquesta història avui sí que tindrà a veure amb la realitat. Comptarem amb persones que ens explicaran com viuen els somnis i quins tipus de somnis tenen més recurrentment. Tot i això, no busquem ofendre cap col·lectiu de joves ni de qualsevol altra edat. Comencem. Fica't al micro. Avui ens endinsem en el món dels somnis i tot i que nosaltres somiem molt, ja ens veieu aquí tirant endavant la tercera temporada d'aquest podcast precari, comptarem amb l'ajuda d'amics i amigues que ens parlaran sobre els seus somnis. Cada 3 programes vindrà gent a parlar-nos sobre el tema i avui ens estrenem, que ja veurem una mica com va. A mi la veritat és que aquest tema m'agrada i no sé si sabeu, però la meva companya, la Cora, és super dormilega, així que a ella també li flipa el tema dels somnis. Sí, a tu dormir també t'agrada. Sí. No ens amagarem, jo crec que a tothom és algo que ens apassiona. Bueno, hi ha gent que no tant, tinc la sensació, almenys, no sé. Bueno. Però, en fi. Vale, doncs, de fet, el tema dels somnis és un tema doncs, molt recurrent, no? I el qual la gent doncs, posa sobre la taula de tant en tant com a tema també per trencar tabús, no? O sigui, quan estàs en tabús no, però quan estàs com en un silenci difícil, no? Llavors treus aquest tema, no? No sé on estàs, ara mateix. No, això és una aportació meva. Però sí, o sigui que al final, no sé, que tots somiem, no? Sí, tots somiem. Tu somies molt, Cora? Ens en podrem recordar més o menys. Jo la veritat és que no ho tinc clar. O sigui, jo crec que somio bastant, però no me'n recordo molt habitualment, la veritat. Me'n recordo de somnis concrets o de dies concrets que sí que me'n recordo. Un dia l'any passat que vaig tenir com 3 malsons en un dia. Va ser molt estrany. Però generalment no me'n recordo gaire. Suposo que serà això del tema del so profund, que diuen... Sí, de fet, segons la pàgina que es diu Racó Català, els somnis desapareixen ràpidament de la nostra memòria perquè és una projecció de la ment per tal de no barrejar-los en els records reals. Per això no, doncs, sí, és que això dels records reals és fort perquè jo moltes vegades que somio i me'n recordo, jo no somio coses molt estranyes. Llavors, tinc molt la sensació de que això que ha passat. I hi ha vegades que m'ho crec de veritat que ha passat. Si no, després el que somio també és entorns amb gent que conec,
però que és un entorn que també conec, però que no quadra amb la gent que... Sí, jo somio, la veritat és que pila, i a més me'n recordo moltíssim, i això que dius també em passa, però també jo crec que somio tant perquè tinc un somn com molt rem, no? Que és d'aquestes fases del somni, i és que aquesta etapa és realment en la qual es somia, i de fet per això de petites somiem més. I bueno, que ens en recordem molt més que ara, Sí. no? Sí, a veure, en recordar-nos més que ara segur. Jo me'n recordo molt més dels somnis de llavors. També quan som petites estem aprenent moltíssim i del nostre entorn, no? I els somnis ens ajuden com a consolidar aquests aprenentatges i per altra banda també, no? Doncs tenim molt més a flor de pell les emocions i les emocions estan directament relacionades amb els somnis. I tu creus que això també pot donar-se que tingui a veure amb la creativitat? No sé, jo crec que els somnis influeixen d'alguna manera o altra, no? Però, bueno, avui hem portat el primer convidat que ens parlarà una mica sobre com afecta la creativitat i els somnis. Vinga, l'Arnau. Bé, doncs benvingut Arnau a Joves Precàries. És la teva primera participació en aquest programa. Així és. Molt bé. Doncs, Avui comptem amb tu, no?, perquè ens parlis una mica sobre quines similituds veus entre els somnis i l'expressió artística. Aviam, doncs, o sigui, m'agrada pensar que són coses molt semblants en el sentit de que els somnis no deixen de ser com un sentiment, no? Una sensació que s'expressa en el nostre cap com amb metàfores i coses superrares però al final el troncal del somni és com el sentiment o la sensació que et genera, no? Això al final és super semblant a qualsevol procés artístic que per mi seria això, justament com expressar alguna cosa, ja sigui cantant, dibuixant o fent el que més et vingui de gust fer. I al final la nostra ment, el nostre subconscient aconsegueix com agafar elements quotidians i fer com 1000 vaines perquè puguem nosaltres tenir una sensació concreta, que ens despertem com de cop, hòstia, què ha passat, tal, i et fica de cop gent que fa 1000 que no veus, gent que et fa un mix allà, ben totxo, perquè tu tinguis aquella sensació concreta i ho fa millor que qualsevol artista, segurament. O sigui que... Creus que té relació directa també com... O sigui, que igual que l'art vol transmetre coses o no agafes aquest parès més místic del somni? Aviam, o sigui, en certa manera sí, perquè és com que em dóna la sensació que el que més importa sempre dels somnis és com justament la sensació i de fet hi ha cops que t'aixeques, no saps ni el que has somiat, però saps com la sensació que t'ha creat, no? I com que tot l'altre són imatges, són sons, el que sigui, i com al final l'important és la sensació que et genera i com que potser te la genera físicament perquè et mantinguis despert, perquè tinguis com el que sigui l'explicació científica que tingui, però com lo important... Com la sud de la ciència molt forta. Sí, jo què sé. No. Això no ho sé. Tens algun somni que t'hagi portat alguna idea creativa o alguna cosa que així que vulguis explicar relacionada amb els somnis? Aviam, o sigui... Realment, tampoc en particular, però sí que com recordo vaig tenir la meva època més que escrivia els somnis en algun moment i com que els somnis moltes vegades, a diferència de com pensem nosaltres, que pensem més en paraules que en imatges, els somnis són molt d'imatges, i a vegades que he hagut de, per jo, en recordar-me, de dibuixar una mica, recordo molt com unes coves amb o sigui, era com entre dents i coves i era com impossible escriure exactament com m'ho veia i necessitava com dibuixar-ho perquè era com vull recordar-me d'aquesta movida. Sí, no. Bueno, és que sap dibuixar perquè... Sí, perquè la gent que no sabem dibuixar... I mira que hi ha molta gent que s'escriu els somnis en llibretes, Sí, i dius, que merdes, com pots escriure que... Vull dir, o sigui, com en plan... Hi ha coses que són molt difícils de descriure, no? Sí, totalment. Perquè els has vist però no acabes de trobar les paraules. Sí. Bueno, doncs merci, Arnau, per la teva participació. Sí. A vosaltres. Confiem en que vinguis algun altre dia com a convidat i res, espero que disfrutis del programa. I tant. Adéu. Adéu. Adéu.
Bueno, no? Bueno. Déu-n'hi-do, aquest tema dona per bastant, I tant. Com a més això de quedar-te amb una sensació concreta sense recordar el somni és totalment cert. Yeah. Al final somiem tota la vida i és com si tinguéssim dues vides, la que tenim mentre estem despertes i la que vivim quan somiem. Sí, però al final quan ens fem vells, que tenim tot el temps del món per dormir, ja no tenim son. I quan som infants i volem juerga de vital, diguéssim, ens cansem molt ràpid. Estem fetes completament al revés. Sí, bueno, igual que les coses loques i molones estan en somnis i no en la vida real, no? Sí, clar. O sigui que tot al revés. Tu creus que devem somiar igual a totes les etapes de la vida, Cora? Jo crec que no. Jo crec que de petits coses més fantàstiques, més... Al final no tens tants inputs, no has descobert com més enllà del que estàs vivint en el moment, el que t'han ensenyat, els contes, Llavors és molt més fàcil que es donguin coses més fantàstiques. De joves, més crear-se la seva identitat i de preocupacions socials. Ja. Bueno, sí, i potser d'adult, no? Com les preocupacions diàries, les responsabilitats... Sí, o com a jove, no? Somiar amb el típic examen que tens i que t'adorms i que et quedes en blanc ja a l'examen. No sé, total. Quanta angoixa. Jo he somiat molts cops que em quedava dormida el dia que tenia alguna cosa important i és horrible. I de vell suposo que somiem amb relacions passades, experiències acumulades, no? A veure, per lògica, Sí, no? O en plan, que potser en somnis veus una persona que fa com 30 anys que no deus veure, no? O algú. Uau, sí. Sí, com... Clar. Això ha de ser molt loco, Sí. Bé, això sí te'n recordes del somni. Sí, bueno. Bueno, aviam, perquè al final els somnis... Si pots somiar amb algú que estigui mort, també, però clar, això seria més un somni de por, perquè hi ha moltes categories, no?, de somnis, i la primera seria el malson. Aquests que generen tantíssim malestar. Sí, no, al final sempre hi ha un malestar amb els malsons, però també depèn del malson que sigui, va cap a una angoixa, cap a una por, cap a un ensurt, allò de despertar-te cridant enmig de la nit. Sí, m'ha passat. I també hi ha els somnis que són cíclics, que són entrellaçats, aquells que es repeteixen cada X temps, o que segueixes un fil de la història que vas deixar el dia anterior. Sí, o n'hi ha que són superèpics, d'aquests que et generen molta eufòria i una seguretat immensa. Sí, però els somnis no sempre els tenim quan estem dormint. No. També es pot aconseguir d'una altra manera, no? Sí, només es pot aconseguir una sensació semblant a través d'elements naturals, quan estàs amb molta febre o quan t'has pres alguns fàrmacs químics, quan t'acabes muntant una paranoia i veus unes coses que no són reals, no? Direm que són aquests somnis al·lucinògens que tens quan no estàs dormint. Però això ens ho explicaran millor els Rogers. Molt bé, doncs som-hi amb els Rogers. Buenas, molt bé, Rogers, com esteu? Hola, superbé. Benvinguts a Joves Precàries. Bueno, i a veure, parleu-nos una mica d'aquests somnis. Quines experiències ens voleu compartir? A mi personalment començo? Sí. El que més m'agrada és com la sensació de sentir-se una mica el creador de la teva pròpia realitat, no? Com que tot el que dissenyes passa, com per exemple podria dir-te quan estàs escoltant una cançó i veus com les fulles i els núvols, per exemple, es mouen al son del ritme. I això és el que més disfruto perquè també va molt de la mà de lo oníric, no? Alhora que estàs com tocant de peus a terra i a la realitat. I aquesta és la meva experiència que vull compartir, el que més m'agrada. Molt bé. Ja ves. I l'altre Roger vol compartir alguna? Sí, alguna. Doncs per mi, d'alguna manera, els somnis aquests és com una mena de construcció del que és el propi ésser que tenim a dintre i totes les merdes que la societat ens fica te les va traient i realment quan s'acaba tot el viatge el que t'acaba quedant és com més el significat de tot el que has vist que no pas ben bé el que has vist. O sigui, et queda el missatge que has après és com una lliçó del rotllo els teus propis dimonis o les teves pròpies merdes mentals i és com analitzar-les, potser metafòricament amb el que veus, però acabes traient-la sempre com... et deixa una impremta, una petjada. És com aquest tipus, per mi, almenys, de somnis. Mentre un llegeix el missatge, l'altre llegeix que les fulles es mouen, Però, clar... Ets un disfrutant, no, Roger? Molt present.
M'agrada estar molt present. Molt bé, Sí. molt bé. I al final sentiu que els vostres somnis durant aquests moments són més sentits o teniu una qualitat diferent en comparació amb quan no consumeixes doncs, aquestes substàncies al·lucinògenes? Bueno, és just això, que el que sents és que realment tenen un significat, que no són... Joder, a vegades jo he somiat unes parides de l'hòstia, com estar a casa i haver d'anar al curro i llevar-me i que sigui dissabte, que mola un huevo quan et passa això. Però No sé que aquest treballis somni... dissabte. Sí, exacte. En veritat, jo treballo dissabte, així que no sé per què. Però bueno, aquests somnis són com més transcendentals, d'alguna manera. Llavors, sí que els acabes sentint molt més. I et fan emocionar, sempre. Del rotllo, jo sempre acabo plorant. Però plorar no d'alegria o inclús, O de veritat. sí, del que sigui, saps? Molt bé, molt Plorant de bé. lo I que... creieu que... Perdó, que anaves a dir alguna cosa? No. No, jo no. Ah, Digues, Roger. Podeu repetir la pregunta? Sí, que quina diferència sents entre els somnis que vale. tens quan somies al llit o quan somies a partir de substàncies al·lucinògenes? Sí, jo, des del meu punt de vista, la diferència que més sento és com que realment estàs en la realitat universal, no? I objectiva, que és la d'estar despert. I llavors tot el que passa durant, pues, com que estàs despert i no és tan fantasiós, però és més espiritual, no sé com dir-ho, aquesta seria la referència que noto. Vale. Molt bé. I bueno, és que aquesta resposta ja ha quedat bastant, no? Sí. La última pregunta ja ha quedat bastant resposta ja amb la primera que heu fet. I res, si ens voleu compartir alguna altra cosa més o Sí. alguna reflexió que vulgueu enviar a la nostra audiència. O alguna curiositat que no hagueu dit. Que somiar és molt divertit i que la vida és un regal i que al final tots som el mateix. Vale. Oh. Des de l'ésser més diminut fins al bosc més gran. Bueno, no fiquis missatges il·luminati, bravo. Vale, I això perfecte. seria. Moltes Moltíssimes gràcies. gràcies, nois. Ens veiem. Mua, mua. Amor. Bueno. Somnis lúcids, Sí, això diuen. Però es veu que no només s'aconsegueix a partir de les drogues, això dels somnis lúcids. Ah, no? No, es veu que la meditació també pot aconseguir fer-te tenir somnis mentre estàs despert. Això és una fantasia. I de fet, entre altres coses, d'això ens parlarà el Mateo Ibarra, ara. Doncs benvingut, Mateo. Vinga, som-hi, Mateo. Hola, Mateo, Hola, com Mateo. estàs? Benvingut a Joves Precàries. Hola, què tal? Molt bé. Bueno, ja A estic veure. un rere l'altre, Sí, Això no, para. tal qual. Ara, clar, ens estaven explicant això de tenir somnis estant despert a través de drogues, no? Però tu em vas explicar que n'havies tingut meditant. Llavors, explica'ns alguna situació que hagis viscut amb la meditació. Bueno, a mi em va passar una cosa molt curiosa. O sigui, jo quan era petit tenia un somni recurrent, que més aviat era un malson en aquell moment. I era com algo molt, molt estrany. Sempre era el mateix. Llavors, era com que l'espai on em trobava, al llit o on sigui que m'hagués quedat dormit, de sobte l'habitació tot es convertia en un espai com en blanc, com infinit, i de sobte era com si tot fos, o sigui, com si l'espai en el que estigués fos com supergran, no? Com deixava de percebre com una mica la relació amb l'espai. I de sobte hi havia com una sensació física també molt estranya, com I com molta por, no? També. Sí, era angoixant, recordo que m'aixecava com en plan... I a més, com el somni avançava, llavors començaven a aparèixer com unes bombolles que s'anaven fent grans i anaven com planant tot l'espai i quan... Perdó que et talli, Mateu, però és que és una puta locura el puto somni, vull dir... Vale, continua. Les bombolles que s'anaven... Perdó, s'anaven fent les bombolles i llavors quan em tocaven les bombolles i ficava la mà o alguna part del cos, com que de sobte com tota la meva carn i tot desapareixia i només em quedaven els ossos. Llavors em convertia com en un esquelet. Fotia un mal rotllo que flipes. I era que no podia escapar del somni fins que em despertava, saps? Dios. Llavors, sí.
Llavors, molt heavy, em va passar com fins als 12, jo crec, una cosa així, i ja no el vaig tornar a tenir mai. I recordo un dia amb 19 anys que vaig anar a fer una sessió, una meditació guiada i tal, i de sobte vaig tornar a tenir la mateixa sensació, com si de sobte m'hagués ficat en el somni un altre cop, i estava amb una persona, amb un noi que m'estava com guiant la meditació. Llavors, estava com en una sala així amb molt poca llum, hi havia una llumeta i ell m'anava parlant, i de sobte vaig començar a sentir com que ell s'estava allunyant un muntó, la llum també tot s'estava fent com supergran, i de sobte estava jo només a la meva camilla i el cos em va com tornar la mateixa sensació, saps? Sí, el que et quedaves amb els ossos aquells. O sigui, allò no arribava, perquè les bombolles no apareixien. Sí. Que fort. Crec que avui somiaré amb això dels ossos, jo. És com la sensació física, no? I llavors recordo com en aquell moment de dir què està passant, i vaig com entreobrir els ulls una mica per veure si estava tot correcte. Llavors estava tot correcte i vaig tornar, diguéssim, a l'estat. I em passa sovint, em passa bastant quan em poso a meditar, hi ha dies que em torna a passar aquesta... O sigui, em torna a venir aquesta sensació... O sigui, el mateix somni aquest en concret. Sí, és com la sensació física, saps? En plan... I tens algun altre somni que et passi també bastant? Vull dir, a nivell de recurrència, o és només aquest somni? O sigui, em passa bastant com... Fa un any i mig així que em vaig començar a apuntar els somnis en una llibreta. Llavors, em passa com que a vegades, això que dèieu, no? Que tinc somnis en els que de sobte entro en el somni i em dono compte que ja havia estat en aquest somni. Ja. Saps? I com si la història... Sí, tens abús en el propi somni, eh? Sí, he tornat a aquest lloc, però el somni no és el mateix, entenc. Clar, ho parteixes des de ho havies deixat abans, o hi ha alguna com del que havia passat en l'anterior somni, o simplement és el mateix lloc, o a vegades com les mateixes situacions, no sé, i també com diverses persones que apareixen bastant sovint en els somnis, no? Ja. I sovint, o sigui, et passa també meditant, o només va ser aquella experiència concreta on vas tenir com una meditació guiada, o tu a vegades, si has meditat, has arribat a sensacions similars a les dels somnis? Sí, a vegades és com... És una mica diferent perquè d'alguna manera, quan estic meditant, és com que hi ha vegades que entro com no sé, em relaxo molt ràpid i llavors em venen imatges, no? Em poso en una situació i de sobte estic, com així, com poder canalitzar això, no? Una situació o alguna cosa, però segueixo tenint consciència d'on estic, del meu cos, no? De que estic meditant, saps? Llavors, no és tant com en el somni que la grandíssima majoria de vegades no et dones compte que estàs somiant, no? I llavors estàs superficat en el somni. Vull dir que quan ets conscient de que estàs en el món real, que estàs despert, que no estàs dormint, no? Sí, però que et fa anar a molts llocs, la ment. Doncs moltíssimes gràcies, Mateu, per... Jo tinc una pregunta per vosaltres. Digues. Que és una pregunta que em va fer un amic amb el que parlem molt de somnis. Sempre tot té l'amic, amb el que parla de somnis. Sí. Em va dir, com pots saber que ara mateix no estàs somiant? Saps? Com pots demostrar que ara mateix no estàs en un somni, no? Hòstia, espero que no, perquè vaya fracàs. Jo tinc la sensació que sé quan... O sigui, quan en un somni te n'adones que estàs somiant, saps? Sí. En plan, no ets conscient de que somies fins que te n'adones que estàs somiant. Per tant, o sigui, ara mateix saps que no estàs somiant. M'he explicat? Sí, l'únic és que és contradictòria la pròpia frase, eh? Ja, però, pues sí, potser. No, però sí que és cert que en els somnis és com moltes vegades no són diferents a la realitat, saps? En plan, són molt realistes. Hi ha somnis que són més bojos. Sí, però sempre hi haurà alguna cosa que no encaixi amb la realitat. Però no és això, sinó és la sensació pròpia de saber que allò és un somni, no que allò no quadra en que sigui un somni. És que devem somiar tots tan diferent, també, alhora. Ja. Uf.
Bueno, merci per la pregunta. Sí, li donarem voltes, Sí. perquè si no ens estancarem. Exacte. Somieu-hi. Exacte, i somiem. I Ho quan- consultarem amb el coixí, a veure Un què altre ens dia diu que el coixí. tornis a venir et responem la pregunta, Exacte. vale? Moltíssimes Vale. gràcies, Mateu. Una abraçada. A vosaltres. Adéu, adéu. Adéu. Bueno. Bueno, si algú vol també pensar-hi, ja ens dirà què n'opina. Sí. A més, la gent, o sigui, com és fort que puguis apuntar-te als somnis i que tinguis la santa paciència de fer-ho, també t'ho dic. Sí, totalment. Bueno, és que sense anar més lluny, mon pare ho feia i després no se'n recordava, o sigui, veia el que havia apuntat i deia, però això, què collons estava somiant aquí? Però, en fi, el món dels somnis és ben curiós i això d'apuntar-se'ls també em sembla una gran idea, L'altre és que després, el que he dit a mon pare, que ho entenguis, però també deu ser molt complicat poder recrear la mateixa imatge que has tingut dormint, recrear-te-la al cap quan estàs lúcid. A mi, sí, totalment. Tot i que jo la sensació, aquesta sensació molt de somni, que et despertes de cop perquè caus, Sí. que a mi això em passa moltíssim, a la meva cosina no, però a mi em passa moltíssim, és una que jo puc sentir la sensació estant desperta, sé com és aquesta sensació. Ja. Però això és d'aquelles coses de les que parlava l'Arnau, no? Doncs que és una sensació que tampoc es pot escriure en paraules, ni potser en aquest cas es podria fer en imatges, sinó potser sí que pues, en música o en coses més. Sí, no ho Bueno. sé, és ben curiós. Sí. Però igual que hi ha gent que sap interpretar perquè ha somiat o ha deixat de somiar alguna cosa. Bueno, i tu, jo no tinc gaire clar com deu funcionar tot això, però sí, penso que ha de ser molt complex a nivell cerebral. Arribar a això construir idees com la dels somnis i més tenint en compte que arribem a fer coses tan loques com volar. Ja. O sigui, que és capaç d'agafar els nostres desitjos, no? O aquestes idees de desitjos que tenim Sí. i convertir-les en... En realitat. Sí, Bueno, en tal realitat, en una realitat que tu te l'estàs imaginant. Sí. Tu somies que voles? La veritat és que no tinc el record fet, però jo juraria que no volo gaire els somnis. Camino A bastant. la meva família volem, o sigui, no sovint, però volem, i ara la meva cosina, la que no cau, La que no cau, però vola. ens explicarà una mica la Laura com volem a la nostra família. Vale, fantàstic. Doncs vinga, som-hi amb la Laura. Bones, Laura! Buenas. Hola. Ara sí, ha costat, perdó, audiència, per l'estona, però ja hi som. Sí, problemes tècnics de... Jolín, els altres havia funcionat bé. La Laura era la que més volia que ho provéssim abans, Sí, i va sí, just total. la seva pepona. Però és el que estava predestinat, Laura, ho sento. Havia d'anar així. Estàvem parlant sobre que a la vostra família voleu totes igual. Què vol dir això? A veure, com voleu els somnis? A veure, és una sensació, o sigui, a part de la sensació tope com de guai, per dir-ho d'alguna manera, és tipus nedar, però volant. O sigui, és la cosa de compartir-ho més semblant, saps? Sí. No és volar així com un pájaro, no, és que com que talles a l'espai, a l'aire. Sí, com que no t'has I de sí tirar que- de cap lloc. En plan, tu estàs quiet i llavors pues, fas com si volés, o sigui, com si nedessis i llavors comences a volar. Em I sembla tampoc magnífic. Sí, voles que tope damunt, saps? Sí, El fort és que és això, és que ho fem, o sigui, no, Laura? sí. Que ens passa a totes, o sigui, és molt fort. Que fort. Sí. Estic pensant, Sí. al moment en què ens vam adonar que això era així, com... Ja, en quin moment heu parlat d'això i heu acabat arribant a la conclusió hòstia, jo també volo així els somnis, és boníssim. Jo recordo que va ser a Gualba, que dormíem a una llitera, i ens vam començar a explicar el somni i com que sí, vam coincidir, em dir, uau, tu també voles. Sí, i llavors li vam preguntar, o sigui, que a mi em sembla com preguntar-li a ma mare, en plan, Sí. tu voles així i així? I com en plan, què? Li hauríem de preguntar a l'àvia, Sí. no li hem preguntat mai. No, crec que no. Li hem de preguntar aquestes coses. No, Déu-n'hi-do. Bueno, la Brutal. Laura també té Lo que- aquesta part de somiar així com modo pitonissa. Opa. O
O sigui, que ella en els seus somnis també prediu coses, veu coses... Uau, què t'ha passat? Què has predit alguna vegada? Potser la més bèstia va ser amb un amic que feia un any que no ens veiem i que tampoc havíem parlat. Això que vas la teva vida, a més, jo visc a Lleida, tinc molts amics a Barcelona, i vas fent i vaig somiar amb ell que, superrealista, que estàvem xerrant a una terrassa de bar i que m'explicava que ho havia deixat amb la nòvia, que tal, que no sé quanto, i conversa bastant guai. I clar, quan em vaig despertar dic, uau, això m'ha passat o no m'ha passat? Li vaig escriure al col·lega. Li escric, tio, no t'ho creuràs, no sé què, i sí, evidentment vaig comprovar que feia un any que no parlava. Dios. I he somiat això, no sé què, em diu, què dius, tia, fa una setmana que ho hem deixat. Dios. Uau. Jo... Com pot ser que sàpiga això si no ho he viscut això, no, amb tu? Que fort. Sí. I que, realment m'ho explicava ell, saps? Ho vaig somiar jo, però m'ho va explicar ell. Ja. Que bèstia. Clar, o sigui, a més, I moltes coses que he perdut. Que deixar amb una parella és com algo molt atzar, no? Vull dir que... Sí, però... Sí. Podria ser completament inventat, saps? I a sobre la clavo, i la mateixa noia, no és que... O sigui, saps? O sigui, no sé. Ja. Sí, coses que fa temps que he perdut, que tal, no sé què, i somio, no és ben bé exacte, però potser a l'objecte o a la butxaca en la que està sí que és aquella, vaig allà i ja està allà. Altres vegades que no, que completament fals, saps? He anat allà tot il·lusionada i al final no hi era. Però unes quantes que sí. Rotllo, o sigui, et refereixes en plan... Mira, jo ara he perdut una samarreta que no trobo, és de color vermell. Doncs ja saps, Laura, has de somiar en aquesta samarreta a veure on està. L'olorar. Ara, quan ens veiem per Nadal, m'expliques, porfa, on merda està la meva samarreta. Vermella. Sí, perquè, jolín, en plan... Sí. Ojalà servís, perquè a mi no em passa això, per res. A mi tampoc. Us volia dir que sí que el del tema de volar, jo el vaig associar també bastant en èpoques de la vida que estàs molt bé, molt feliç i coses així. O sigui, sí que jo no entro en una interpretació dels somnis perquè si no és que estaria tancada en un psiquiàtric. Sí, te vuelves loca, tio, jo crec. Sí, total. La conya. I sí que també és veritat que potser quan ets més infantil i tal, volava molt més que a l'anar-me fent gran. Ara potser fa molt de temps que no he tornat a volar. Sí que me'n recordo de l'últim somni que vaig volar, que va ser per damunt del parc de la Ciutadella. Hola! Clar, a més et deus recordar de les coses que veus des quan voles. Sí, és plano aeri total i sempre amb la visió igual que ara veig, saps? No em veig a mi mateixa volant, sinó soc jo volant. Que fino. Això, o sigui, a vosaltres us passa, en plan, jo quasi mai somio de veure't tu fent coses, no? O sigui, només ha sigut somnis molt concrets, molt puntuals, en plan, rotllo, un cop jo era una nevera, vull dir que, en plan, coses molt així, saps? Hòstia, és veritat, sempre tinc tendència jo també a somiar com que veig la resta, però a mi no em veig, a part de... Sí, com si estiguessis fent la vida mateixa, no? Exacte. I miralls teniu en els somnis? Uau. Alguna vegada, però no em veig. Ja. Dios, això és molt estrany, m'arribo a veure. Una cosa que també em crida molt l'atenció dels somnis, a mi em passa molt el del somni de pixar a lavabos que em veu tothom. O sigui, és un somni molt recurrent, no? Però que tinc sovint de no saber, o sigui, d'estar-me pixant, buscar un puto lavabo, i són lavabos d'aquests que només veus a reels d'Instagram, saps? Sí. Lavabos que no tenen parets, que de cop i volta algú pot veure des de dalt, lavabos que estan foradats per sota, és com... Que random. Però mai hi ha miralls, tampoc, en aquests lavabos. El que sí que tinc un de caure, però és un somni cíclic, i que ara, per sort, també fa temps que no el tinc, que és molt curt, estic jo pujant les escales amb bastanta pressa i de sobte, com un fals esglaó, bum! I em caic i em desperto. Uau! Que loco. Tindries el de volar com a sensació de llibertat, loco, i aquest com molta angoixa, no? Perquè ja estàs pujant les escales estressada, corrent, i s'acaba. Sí, aquest per sort no. Les temàtiques de caure, sobretot quan estic agafant el son.
O sigui, no és tant quan a mitjanit, saps, de cop, sinó com estic Sí. agafant el son i de cop i volta... Igual té a veure... Perdó. Hòstia, vaya crit, nena. Ho sento. Ja, perdó, jo Igual potser té a també veure podria- amb... Saps que quan t'estàs adormint, que els músculs se t'estan adormint també, tens com espasmos? Ah, ja, pot ser. Igual això té a veure que ja estàs començant com a somiar i l'espasmo tens la sensació de caure. Sí, suposo. Vaja. No sé. Sí, també Ni idea. pot ser. Ojalà saber més d'aquest tema, perquè és un temazo. Sí, totalment. Jo crec que és un dels grans misteris, no?, també de la humanitat. Bueno, Laura, moltíssimes gràcies per venir, Joves Precàries. Sí, La Laura ens ha seguit bastant. sí, Ara, totalment. aquesta última temporada no tant, però a tope amb Joves estem a Precàries. tope. Sí, Gràcies pel teu seguiment fidel. Exacte. A vosaltres. I res, I si perdius coses sobre nosaltres en somni, explica'ns-ho. una abraçada. Desde luego. Adéu. Adéu. Bueno. Doncs, a veure, havíem de fer una cosa sobre veritat i fals que Deixarem enrere perquè anem una mica pillades però de temps. continuarem amb el guió. Però continuarem amb el guió, sí. Vale. Que al Super. final és fort com analitzem els somnis aquí a tota la gent que hem tingut avui de Catalunya i totes les varietats que tenim, no?, de somnis, encara que al final també té sentit. Cadascú doncs, té la seva ment i aquesta farà crear-li situacions dins del propi cap diferents. Clar, suposo que sí, que en cada cultura o en cada religió pues, la cultura dels somnis pues, també deu influir. O sigui, que el que deia la Laura, no? Pues ella tampoc adivina, o sigui, com ella pues, no adivina el futur, no? Però segur que hi ha cultures més místiques on tot l'oníric i religiós es barreja significativament i té com un efecte cap a la vida de les persones, de les decisions que prenen. Com els xamans i aquestes coses, no? Sí, o sigui, per exemple, a l'antiga Mesopotàmia hi havia textos, s'han trobat textos que registraven els somnis i les seves interpretacions que hi feien, i es considerava que els somnis eren missatges dels déus i se'ls atorgava com molta importància en les seves vides, o els egipcis que parlaven com... O sigui, deien com que en els somnis era el moment on parlar amb Déu, o sigui, amb els seus déus. Era un espai d'intercanvi amb ells, no? Bueno, al final té molt sentit també posar-los com amb la religió, no?, els somnis, perquè és una manera també d'acceptar, al final la fe és una manera d'acceptar com funciona la vida i de donar-li una explicació a tot allò que moltes vegades no li trobem explicació. Al final segurament a la Bíblia segur que també hi deu haver mencions. Tinc ni idea perquè soc zero. Tinc zero cultura sobre la Bíblia, però suposo que també alguna menció o altra hi deu haver com a forma de visió o en plan de missatge del dimoni, a les bruixes, als endevins... Sí, per exemple, en plan, això en la religió cristiana, no? Però hi ha cultures africanes que relacionen, o sigui, amb missatges dels seus avantpassats, no? Que no només és, bueno, que també és una part religiosa, no? Però com no és només, no?, amb personatges fantàstics com Déu, sinó també com amb aquests, no?, antepassats que ens han precedit, etc. Sí, bueno, al final no m'estranya que Freud s'obsessionés amb el tema dels Puto somnis. loco, tio. I nosaltres, per obsessionades també nosaltres, que ens encanta aquest tema. Home, i tant. I no tenim ni idea, vull dir que... Programa sencer sobre això, què m'estàs dient? Vale, doncs anem a la secció més esperada, l'horòscop. Una cosa, hem de fer les coses bé perquè jo tinc exàmens al gener, vale? I com que no tornarem fins al gener, o sigui, ha d'anar bé la movida aquesta. Sí, ha d'anar bé. No em pot tocar a mi. No ens pot tocar ni a Libra ni a Gemini. I tu per què no? No tens vida ordinària. Bueno, tinc vida ordinària, però jo he de trobar feina. Ah, vale, ok. Okay. Em sembla prou rellevant, sí. Vale, ok, doncs, començo? Vinga. Com em toqui Bueno, a veure aquest. Va. Fora. Fot-li. Capricorn. Iuhu! No som ni Gemini ni Passeu bé. Molt bé, Capricorn. Trobo. En aquest mes et submergiràs en aventures vibrants, en somnis que desafiaran... Desafiaran? Hòstia, m'he entrebancat de la parra.
Desafiaran la teva valentia. Exploraràs paisatges surrealistes enfrontant allò desconegut amb determinació. Probablement experimentaràs experimentaràs una connexió profunda amb tot el que és el món oníric. Potser et trobes en espais amb camps florits i animals amigables que t'envoltaran, donant-te pau, donant equilibri. Els teus somnis estaran, però, plens de diàlegs integrants i escenaris intrigants i escenaris canviants, i probablement interactuaràs amb Hòstia, vaya paraulotes que he enxufat, amb múltiples versions de tu mateix, amb paisatges surrealistes, obtenint noves perspectives i enfrontant molts desafiaments emocionals. Bueno, tampoc està tan mal, no? Vull dir que podria... Trobo que tampoc tanta mala sort tampoc tira. L'únic que et fa menjar una mica el tarro. Exacte. Cada dia que et despertis serà com un hòstia, mare meva, el que acabo de somiar. A veure, anem a apuntar-nos-ho. I què em puc treure? Vale. Vinga. Doncs tindran... Verge! Perdó. No passa res. I Verge, a veure què diu Verge. Doncs, Verge, prepara't per deixar florir les teves emocions més profundes. Com tu no tinguis paraulotes, m'enfadaré, Potser les tindré, però les sabré. Les sabràs dir, oi? Vale. Així funcionem. Uns somnis plens de simbolisme aquàtic i trobades emocionals. Als teus somnis trobaràs un refugi ordenat i harmoniós. Ai, que maco. Paisatges simètrics i escenaris organitzats us oferiran una sensació de control i equilibri. A mi tot el contrari, això, però... Però això, per què? No representa que... Sí, bueno, doncs s'ha fet bonic. Vinga. Convidant-te a reflexionar sobre la vida. Tindràs somnis intensos i plens de misteri. Enfrontaràs els teus temors més profuns mentre explores paisatges foscos i et trobes amb criatures enigmàtiques. Home, Déu-n'hi-do de les paraulotes que tinc jo, A veure, vull dir, jo també tenia proporcionals, experimentals i coneixements d'aquests, Déu-n'hi-do. Però aquí criatures enigmàtiques experimentant la transformació al final de cada son desafiant. Bé, bueno, parlar de somnis desafiants, bueno, és l'horòscop, vull dir, no el podem controlar. No. I passa el que passa. A vegades unes coses, a vegades unes altres. Sovint mala sort, que això és el més rellevant. I bueno, i aquest cop us menjareu el tarro amb temors que havíeu oblidat que teníeu. Bueno, per sort no ens ha tocat ni a tu ni a mi. Exacte, així que a viure tranquil·les. Molta sort als que heu tingut. Capricorni, Verge. Mala sort aquesta setmana i desitgem que la resta de signes del zodíac passeu unes bones vacances i ja tornarem l'any vinent, així que feliç any nou! Bon any nou, bon Nadal, bones festes... Tot això. Exacte, lo típic, no? I ara, moltes gràcies a totes les que ens heu mirat en directe o que ens mireu en directe habitualment, a totes les que ens mireu... Ens hem parat la càmera? Hola! Això és estupendo. Bueno, com que hi ha molta gent que ens escolta per Spotify, no passarà res. Bueno, gràcies a totes, no?, que és el que estàvem dient. Gràcies també a l'Ateneu al Poblet per cedir-nos l'espai. Arribarà un dia on podrem fer l'especial Cap d'Any aquí a l'Ateneu al Poblet, fent un gran sopar. I uns raïms. I uns raïms amb tot el barri, això seria estupendo, ojalà. Però vaja, aquest any no hi hem parlat, no?, sobre l'especial Cap d'Any, ara que hi penso. No n'hem parlat. Ja en parlarem. Ja en parlarem. Potser ens fem un vídeo menjant uves, no? Sí, 12 dies de Cap d'Any. Vale, estupendo. I moltes gràcies a l'Ateneu al Poblet per deixar-nos el material. Un petó i una abraçada molt forta. A reveure. Adéu.